tipo de festivales para recordar lo que ya sabemos. Estamos viendo documentales de temáticas que quizá digamos esto ya se sabe, ¿no? La Monsanto, los alimentos transgénicos y tal, pero por lo visto hace mucha falta recordarlo, ¿no? Sí, ella parla del llac salat aquest, però l'essència és aquesta, de que vigila el que fas perquè després ja no hi haurà marxa enrere, i vam coincidir sense saber-ho amb el mateix. Ella sentimentalment amb la música, jo amb el significat, i després ens vam creuar les històries. El Figma és la veu de la terra.